Acabem de recollir el tresor número 60, de 60, però com ja us hem dit, encara ens en queda un. L'últim. Continuarem el nostre camí, baixarem aquestes escales i just a l'esquerra d'aquesta columna hi trobem un nou tresor. I en aquest cas sí que definitivament és l'últim, la màscara Inca de Plata número 2. Amb això ja hem trobat tots els tresors de Uncharted, El Tesoro de Drake, i ja ho sabeu que, bé, potser no tots, però alguns els haureu trobat gràcies a l'esforç de l'equip de badajocs.cat. Esperem poder-vos oferir més videoguies i altres maneres perquè pugueu aconseguir tots els trofeus que des de fa ben poc ens ofereix PlayStation 3. Recordeu, visiteu badajocs.cat.